Torna l'altre concurs a TAC 12, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Ja sabeu que l'altre concurs és el concurs de preguntes i respostes sobre el món casteller, de moltes colles, de moltes diades i de moltes altres històries. Parlem en aquest concurs on participen diferents colles, tres per programa, dues persones que representen a la seva colla, per guanyar un premi final. Us explicarem quin serà el premi final d'aquesta temporada 2024. Busquem la colla que succeirà. A Xicots de Vilafranca, Jove de Tarragona, Castellers de Sants, Torraires de Montblanc i Joves de Valls, que són les colles que han guanyat les 5 primeres edicions. La dinàmica del concurs ja l'anareu veient, però són preguntes i respostes, en diferents blocs i amb les tres colles primeres que ja estan per acompanyar-nos en aquest programa de l'altre concurs. Si hi ha concurs de castells, 2024, hi ha l'altre concurs de castells també, 2024. Saludem a les tres colles que participen en aquesta primera edició. La Jove de Tarragona, amb l'Aina i la Gina. Com esteu? Benvingudes. Gràcies. Abans de començar, dir, no, esteu una mica nervioses, sí? Bueno, una mica. No volem... O sigui, passeu més nervis al concurs que pujant als castells? Sí, clar. Sí, clar, perfecte. L'Aina i la Gina, Jove de Tarragona, al seu costat, Xiquets de Reus, amb el Martí i el Joel. Com esteu? Benvinguts. Què tal, Carles? Bones. Ara em direu que també esteu nerviosos, no m'ho puc creure. Vosaltres no, la veritat... Hem vingut a jugar. Sí. Eh que sí? A passar-nos-ho bé. Molt bé, així m'agrada. Sònic a disfrutar. I amb els Xiquets de Reus, al costat tenen els Xiquets del Serrallo. Hi ha l'Aleix i el Pau, com esteu? Molt bé, molt bé. Vosaltres sou veterans ja, puc dir-ho, no? Una mica sí. Bé, veterans. Veterans del concurs. Com podeu veure, no som veterans d'edat, això està clar. Teniu ganes de millorar, m'heu dit? Intentarem, esperem. Molt bé. Fem una cosa, hem de triar el primer sobre. Tenim 7 programes aquesta temporada, 4 de primera fase, 2 semifinals i una final. Tenim, per tant, 7 sobres, com fem sempre. I alguna de les colles participants en aquest primer programa ha de triar sobre. Això és un tema de sort. I a mi, si em permeteu, Jove de Tarragona i Xiquets del Serrallo, com sou dues colles de Tarragona, i ve una colla de Reus, els hi demanem al Martí i al Joel Catrín quin serà el primer sobre amb el que jugarem. El 7 per les risses. El 7 per les risses. El 7? Sí. He sentit el 7 per les risses? Ja, és res, ja... Preguntaríem algun dia al cap de colla, aquesta temporada. Sí, li puc preguntar? Sí, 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 tu mateix. Va, sobre el número 7, ara li preguntaré. Sobre el número 7. Primer bloc serà de temporada 23-24, segon bloc serà del món casteller, diferents preguntes sobre el món casteller, tercer bloc és un bloc audiovisual, el quart és un bloc d'una edició del concurs de castells i el cinquè d'una colla del món casteller que no participa a l'altre concurs. Comencem, primer programa, l'altre concurs 2024, primer bloc, temporada 23-24. Tenen una pissarra, tenen un guix, tenen un esborrador, o sigui, ho tenim tot a punt. Primera pregunta, 30 segons per respondre a cada pregunta. Ho apunten i després veurem si l'encerten. Va, primera pregunta. Diu així. Quin castell de gamma extra es va provar 5 vegades la temporada 2023 i les 5 va quedar encarregat? Temps. Temporada 23 és la temporada passada. Un castell de gamma extra es va provar 5 vegades i les 5 va quedar encarregat. Quin és aquest castell? 30 segons. I aquí veieu, Jove de Tarragona, Xiquets de Reus, Xiquets del Serrallo, el cronòmetre, la pregunta... Fixeu-vos, l'excurs de qualitat. Després us explicarem, perquè encara no hi ha pregunta de qualitat, i us explicarem per què serveix. 8 segons, 7 segons, 6 segons, s'acaba, teniu temps, ho apunteu, sí. I llavors cada... l'ensenyeu a pantalla. Jove de Tarragona diu que és el... 2 de 8 net. El 2 de 8 net. Xiquets de Reus diuen 2 de 8 net. I Serrallo diu... Jo sempre he dit el mateix. Quan les tres colles diuen el mateix, sabeu què vol dir, no? Que l'han encertat. Per tant, 200 punts, perquè cada pregunta té 200 punts. I fem una cosa, perquè ens agrada repassar imatges de castells a l'altre concurs. Van així, això. Després que en la temporada anterior la Colla Vella descarregués dues vegades el 2 de 8 sense folre, el 2023 no s'ha pogut veure descarregada la Bèstia Indomable. Ho van intentar fins a 5 ocasions les dues colles dels Xiquets de Valls. La Vella el va carregar per Sant Fèlix, el Mercadal i per Santa Úrsula, mentre que les Joves li va fer l'aleta tant a Altafulla com a la Gran Diada dels Xiquets de Valls. Si veieu algunes imatges de castells, també, que ens agrada veure imatges de castells a l'altre concurs. Segona pregunta, va, que tothom té 200 punts i això ens agrada començar d'aquesta manera tan bona. També temporada 2023. Només una colla, una, va descarregar el 9 de 6. Una. Us dono una pista. És una colla universitària. Temps.
Quina colla va descarregar el 9 de 6 la temporada passada? Només una colla del món casteller, convencional i universitari, va descarregar el 9 de 6. Quina colla va descarregar el 9 de 6? Aquesta hem dit, dona una pista que aquesta ja és una mica més difícil. Com sempre, tindreu la gent que seguiu el concurs des de casa, la pregunta, el temps, com van les coses, i ara us explicaré això de la pregunta de qualitat. Queden 5 segons, 4, 3, 2, 1... Va, temps. Deixo que acabi Serrallo, serem bastant exigents amb el tema del temps, perquè així anem àgils. La jove de Tarragona diu que és... Arreplegat. Reus diu que és Ganàpies. I... Serrallo... Oh, Ganàpies! Dos Ganàpies i un Arreplegats. Van ser els Arreplegats de la zona universitària que van fer el 2 de 6. I, per cert, hi ha una colla del món convencional que sí que va provar, que van ser els Castellers de Santpedor, però van fer un intent de 9 de 6. No el van fer, el van fer els Arreplegats. I la tercera pregunta d'aquest primer bloc, tres blocs, cinc blocs, tres preguntes cada bloc, i aquesta és de qualitat. Què vol dir això? Que si hi ha empat, quedarà per davant la colla que tingui més curs de qualitat. És això que veieu al marcador, aquí costadet. Val? Qui tingui més curs de qualitat en cas d'empat, queda per davant. La tercera pregunta diu així. Quin va ser... És d'opcions, us donaré tres opcions. Per tant, no de... mira, ja la teniu. Quin va ser el primer castell 2024? El 4 de 6, el 3 de 6 o el 3 de 6 amb l'agulla? Temps. Quin va ser el primer? 2024. Colles convencionals, eh? Colles convencionals. Quin va ser? Ho teniu? Ho teniu? Ah, no. Reus ho té ja. Esperem Serrallo i si ho tenim... Va ser o el 4 de 6 o el 3 de 6 o el 3 de 6 amb l'agulla, el primer castell 2024. Ho tenim, els tres? Doncs va, ensenyem ja. No cal consumir el temps si ho tenim tot. És pregunta de qualitat, per tant, li afegiríem una Q. La jove de Tarragona diu que va ser... Ara... Ens hem equivocat en un moment. Però és Castellers de Foix, segur. I hem dit 3 de 6, però creiem que no. O sigui, sabeu quina és la colla, però no recordeu el castell. Exacte. Va, dieu 3 de 6. Hem demanat 3 de 6. Reus diu... 3 de 6. I Serrallo diu 4 de 6. Hi ha dues colles que ho tenen bé. És el 3 de 6. És el 3 de 6, efectivament, dels Castellers del Foix el 9 de gener. Per tant, sumem les puntuacions per la jove de Tarragona i pels xiquets de Reus, no sumant en aquesta pregunta xiquets del Serrallo. Així tanquem el primer bloc. Anem al segon bloc. Li hem dit món casteller. Ens ajudaran colles del món casteller a fer algunes preguntes, com aquesta primera. Li hem demanat a gent del món casteller si ens pot ajudar a fer alguna de les preguntes. Hi ha la jove de Tarragona, hi ha els xiquets del Serrallo, hi ha la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau a Tarragona, i també hi ha els xiquets de Tarragona. I des dels xiquets de Tarragona arriba la pregunta, és aquesta, estigueu atents i atentes. Fa 10 anys que a Sant Magí del 2014 van fer la primera aleta del 2 de 9 en folre i manilles. Quantes vegades el vam haver de provar fins a descarregar-lo? És tan senzill com això. Quantes vegades van haver de provar abans de descarregar-lo? El 2 de 9 amb folre i manilles, les xiques de Tarragona. Temps. Som-hi. Quantes vegades el van provar? Hi haurà el cronòmetre al costat. I teniu 30 segons. Quantes vegades van provar els xiques de Tarragona abans de poder-lo descarregar? Quantes vegades el van portar a plaça? Jove ja ho té. S'ha picat... El Joel escriu amb energia. Bé, tampoc no cal que escriviu la Bíblia. I Serrallo, que queden 8 segons, 7 segons... Serrallo li agrada consumir el temps. És allò que fan els castells llargs d'aquella manera i amb aquella emoció. Doncs això. Sí? Doncs vinga. Jove de Tarragona diu que els xiquets van provar-lo... El primer intent el van descarregar. El primer intent. Reus diu... Descarregat a la primera. El primer intent. I Serrallo diu... Dues vegades el van provar. Em recordo una mica la pregunta anterior. Efectivament, el van descarregar la primera, que el van intentar en aquell Sant Magí de 2014. Per tant, suma jove i xiquets de Reus. Segona pregunta. Diu així. Quina colla va guanyar el torneig casteller aquest 2024? El de futbol sala, el torneig casteller, l'Inter casteller. Temps. Quina colla va guanyar? Sí, el de futbol, eh? El de futbol, eh? Parlem. Quina colla va guanyar l'intercasteller de futbol sala aquesta temporada? És una festa, eh? Es veu? És una festa. La gent que hi ha participat diu que això és una festa. Reus ja ho té, Serrallo ja ho té, i quan estigui la jove, doncs, ensenyarem també la jove. Vinga. Sí? Ja ho teniu? Doncs va, perfecte. I així anem agilitzant. Sí? Som-hi, Gina. Minyons. Minyons.
Hi ha dos minyons al món casteller. De Terrassa. Molt bé. Minyons de Terrassa. Minyons de Terrassa. Minyons de l'Arbó s'enfadaran. Sí. Minyons de Terrassa. Ara, sóc que poseu de Terrassa. Heu posat de Terrassa. Molt bé. Efectivament, van ser els minyons de Terrassa, la colla que va guanyar l'Intercastellà aquest 2024. Sabeu qui va guanyar? No, a Capgrossos. A la Vella? Sort que no us he preguntat al subcampió, eh? A Gràcia. A Vila de Gràcia. Sort que no us he preguntat al subcampió. Va, i tercera pregunta. Enguany farem una cosa que és molt xula. Hi ha un projecte de la Universitat Rovira i Virgili que es diu Castells de Ciència, que vincula els castells i la ciència des de diferents àmbits, i us tocarà alguna pregunta de castells de ciència, d'aquestes que són xules de saber, importants de saber. Per exemple, una que té a veure amb els noms de les colles. Diu així, hi ha una colla del món casteller que pren el nom de l'activitat generada al voltant de la pedra seca. Sabeu quina colla rep el nom al voltant de l'activitat generada al voltant de la pedra seca? Temps. Quina colla rep el nom al voltant de l'activitat generada a la pedra seca? Una colla. I després veurem un vídeo d'aquests xulos de castells de ciència. Tornem a tenir 30 segons. Una colla del món casteller rep el nom de l'activitat generada al voltant de la pedra seca. Quina és aquesta colla? Serrallo pensa... Ja esteu, no? Reus? Jove també? Va. M'agrada quan rieu. No ho sabem. Quan us digui el nom direu... Home, dona, clar, Reus. Digues, digues. Margenes de Guissona. Ah. Ah. Serrallo? No fiquem res. Molt bé. Molt bé. Marge. Marge, pedra seca, Margenes de Guissona. Efectivament, sumen els xiquets de Reus aquests 200 punts. Fem una cosa. En un d'aquests vídeos s'explicava això, dels noms que reben les colles. És un dels vídeos de Castells de Ciència d'aquest projecte, que també podeu entrar a internet i buscar-lo. Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili. Es calcula l'energia d'un castell. La massa, pel sol fet d'existir, acumula una energia que es calcula multiplicant el pes en quilograms per l'alçada en metres. Així, n'obtenim l'energia potencial, que es mesura en quilopondímetres. Quina energia acumula un 3 de 10 en folre i manilles? Segons els estudis fets fins ara, aquest castell té una alçada d'uns 11 metres i pesa aproximadament uns 32.000 quilograms. Si contem que només a la pinya hi ha unes 600 persones. Per calcular l'energia del castell, multipliquem l'alçada de cada pis pel pes que fa. La suma d'aquestes multiplicacions ens diu que acumula 42.500 quilopondímetres. L'energia té diferents sistemes de mesura i es pot calcular l'equivalent d'aquests quilopondímetres. Així, serien 417.000 joules, unes 99.800 calories i 105 watts-hora. Tenint en compte el valor d'aquesta energia, es comprova que es podria aixecar una pedra d'un quilogram des de terra fins a 42 quilòmetres i mig d'alçada i arribaria a l'estratosfera. També es podria accelerar un cotxe de 1.000 quilograms fins a 104 quilòmetres hora. Fins i tot un litre d'aigua freda podria arribar fins a 99,8 graus centígrads, gairebé al punt d'ebullició. I si l'energia del castell es mesura en watts hora, es podria tenir encesa una estufa d'un quilowatt de potència durant 7 minuts. Hem dit, escolta'm, aprenem de física primer. Un altre dia aprendrem de nomenclatura de colles castelleres i de filologia i coses aquestes. Anem al bloc audiovisual. Dos preguntes al voltant del bloc audiovisual. La primera, haureu de decidir si el castell que començareu a veure acaba carregat, descarregat, intent o intent desmuntat. I la segona, haureu d'identificar una diada i de quin any és. La colla és fàcil veure-la. Per tant, diada i quin any és. Sí? Comencem. Carregat, descarregat, intent o intent desmuntat. Aquest castell. Comença a pujar l'enxaneta. Assassí, dos nens molt petits de l'aixecador com l'enxaneta. A punt d'entrar ja... Això és un castell, com veieu perfectament, fins i tot... Ja està. Ràpid. Anava a dir, és un 2 de 7, que és fàcil de veure. Això com acaba? Carregat, descarregat, intent o intent desmuntat? Com acaba aquest castell? Ha d'acabar d'alguna manera. Carregat, descarregat, intent o intent desmuntat? Reus, ja està. Clar, aquí la gràcia és intentar identificar quina colla és,
el castell, el lloc, l'escenari, tot. Ens falta serrallo només. No. Pots posar una C, una D, una I o una ID. Vinga, a veure com acaba. Sí? Esteu, eh? Jove de Tarragona diu que això és... Descarregat. Reus diu que és... Figueres, descarregat. Descarregat. I Serrallo diu que és... Intent desmuntat. M'encanten aquestes coses. A veure com acaba. Va. Entrada, l'Enxaneta no té clar. Costa l'Enxaneta, sembla que s'ho està plantejant, s'ho rumia, està a l'alçada de terços, tira amunt l'Enxaneta, som-hi, va, Castellers de Figueres. A veure si no se'ls allarga molt el castell, s'estan traient una mica aquesta torre. Estan perdent un temps preciós. Estan perdent un temps preciós. L'Enxaneta, atenció a l'entrada de l'Enxaneta, a veure si el poden carregar, atenció a la colla casera de Figueres. Entrarà l'Enxaneta, a punt de carregar la torre de set, un dels millors castells de la jornada. Atenció a la colla de Figueres, atenció, arriba l'Enxaneta. Vinga, Enxaneta, que ja està el temps, ja està el Costa, ni Costa. No podrà. Dosos i llàstima, perquè han aguantat l'inaguantable. Posa la imatge de xiquets del Serrallo, posa, que estaven començant. Baixa. L'han encertat, efectivament. Intent desmuntat de la colla de Figueres, colla castellera de Figueres, al concurs 2018. Algú hauria dit descarregar perquè en un concurs el van descarregar el 2 de 7, la colla castellera de Figueres. Prepareu-vos pel que ve ara. Diada i any d'aquest castell. Peu damunt d'una espatlla, va, xiquets del Serrallo, l'Enxaneta s'espera, va, l'acotxador, vinga l'altre peuet per l'acotxador, va, posa'l, vinga, Enxaneta, vinga, a punt de carregar-lo, va, que el teniu, sí! 2-7, Serrallo! Passa l'Enxaneta, el castell està al límit, tremona molt, a punt de trencar-se, surt l'Enxaneta, aguanteu, gas, Isaac, gas als terços, vinga, que surten dosos, va, que ja el teniu, va, Serrallo, sortida de dosos, a punt de descarregar-lo, el tenen. Vinga, som-hi. Any, clar, aquí hi ha una colla que com no l'encerti els estan esperant a l'assaig, segur. Serrallo ja ho té, no sé per què. Reus també ho té i la Jove de Tarragona, que falta posar l'any. Li hem de posar any. Diada i any. Vinga, falta la Jove i quan ho tingui la Jove... Som-hi. Vosaltres mateixes. Gina. Sant Magí del 2019. 2019. Reus. Sant Magí 15. Sant Magí 15. La resposta que doneu vosaltres suposo que serà la bona. Espero. Sant Magí 2015. Sant Magí 2015, efectivament. Sant Magí 2015, efectivament. Ah, tu vas... Ah, molt bé. Una cosa que és important. Heu triat el sobre vosaltres, xiquets de Reus, eh? Recordeu, eh? No, és que hem vist que ficava 27 dies... 7S, la consulta... No sé quants dies... 75. M'encanta que s'ho mirin tot. M'encanta. Ficava uns dies per una consulta d'algú, abans de la pandèmia, segur. M'encanta que s'ho mirin absolutament tot. Va, anem al bloc del concurs de castells. Us ha tocat el concurs de castells 2016. Primera pregunta. Quants, 2016, quants castells diferents de gamma extra es van provar? Diferents volem dir, de gamma extra, ja des del 9 de 8, el 2 de 9, el 5 de 9, el 3 amb l'agulla, el 4 amb l'agulla... Quants diferents de gamma extra el 2016 es van provar? Però us donem una pista. Són 7, són 8 o són 9? Són 7, són 8 o són 9? Temps. Per tant, heu de posar un número, això ho farem més rapidet, eh? A veure si ho podem fer en menys de 30 segons. Són 7, són 8 o són 9? Castells diferents de gamma extra es van provar. 7, 8 o 9? 17 segons. M'agrada perquè estan... Mireu, eh? Amb els dits, aquest, l'altre, aquí, allà... 2016. Queden 5 segons, 4, 3, heu de ser 7, 8 o 9. La Jove diu que van ser... 7. Reus diu que van ser... 9. I Serrallo diu... 8. Bueno, m'encanta. Doncs, va ser 3 de 9 sense folre, 4 de 10 amb folre i manilles, 3 de 10 amb folre i manilles, 2 de 8 sense folre, 4 de 9 sense folre, 3 de 9 amb folre i agulla, 5 de 9 amb folre, 2 de 9 amb folre i manilles i 9 de 8. Per tant, són 9 i guanya aquests punts, 200. Xiquets de Reus. Segona, ràpida, fàcil i ràpida i directa. Quina colla va guanyar a Torredembarra el 2016? Temps. Qui va guanyar a Torredembarra 2016?
Qui va guanyar? Espera, que penso. A veure, qui devia ser el 2016? I ha guanyat Torredembarra el 2016. Qui pot ser? Qui pot ser? Ja sabeu que el concurs de castells té tres jornades, la de Torredembarra i les dues de la Tarraquarena plaça. Quina colla va guanyar el 2016? Quina colla? 10 segons, 9, 7... Heu de posar un nom. La Jove ho té, Reus apunta, Serrallo apunta... Posa no sé quanta... Aquí, a Serrallo posa la Bíblia, també. La Jove de Tarragona diu que va ser... Badalona. Reus diu que va ser... Nois de la Torre. Nois de la Torre. I Serrallo diu... Nois de la Torre. Van ser en l'únic castell de vuit que s'ha vist a Torredembarra... Els castellers de Badalona, efectivament, 4 de 8 que van descarregar, a més de sortida. I la tercera pregunta, que és de qualitat, sempre la tercera pregunta del primer, segon bloc, quart i cinquè, és de qualitat. La fa l'Àlex Alonso des de la Tarraquarena plaça. Àlex. Per una de les coses que serà recordat per sempre el concurs de l'any 2016 és per la participació dels xiquets de Hanzu a la jornada de dissabte, on van quedar en segona posició. Ens sabríeu dir quina va ser l'actuació i l'ordre dels castells dels xinesos a la Tarraquarena plaça? Oh, Àlex, aquí aquesta pregunta és difícil. Anem, temps. Heu de dir els castells, tots els que van portar plaça i l'ordre. Tots i l'ordre. Tots i l'ordre. A veure, xiquets de Hanzu, va ser una actuació... Va ser una actuació. No van guanyar, van guanyar els xicots de Vilafranca, aquell concurs. 13 segons, 12, 11, 10, 9, 8... Actuació completa, tot, eh? Tot el que van portar a la Tarraquarena plaça els xinesos de Hanzu. Llavors que la classificació està bastant igualada, m'agrada això, que hi hagi igualtat. Som-hi. Jove de Tarragona diu que van fer per aquest ordre... El 3 de 9, el 4 de 8 i el 2 de 8. Val. Xiques de Reus. 3 de 9 descarregat, intent de 4 de 9, 2 de 8. I Serrallo diu? 5 de 8, 3 de 9 en folre i 4 de 9 en folre. Àlex, què van fer els xiquets de Hanzu a la Tarraquarena plaça? Doncs els xiquets de Hanzu van aconseguir aquella segona posició per darrere dels xicots de Vilafranca, descarregant el 3 de 9 en folre, el 2 de 8 en folre, un intent de 4 de 9 en folre i el 4 de 8. Aquests són els quatre castells que van fer els xiquets de Hanzu, per tant, no puntua ningú. Va, últim bloc. Aquesta temporada, l'últim bloc, hi ha una colla castellera que no participa a l'altre concurs. Us ha tocat Castellers de la Sagrada Família. M'agrada quan riu tothom que participa. Per exemple, quin és el millor castell de la trajectòria dels Castellers de la Sagrada Família? Millor castell de la seva trajectòria. Temps. El seu millor castell? Tan fàcil com això. Quin deu ser el millor castell que han fet els castellers de la Sagrada Família? Quin deu ser? Quin deu ser? Tenim 30 segons, com sempre, res. Senzillament, és un castell. És un castell. És un castell. Estan 1.200, 1.400, 800, eh? Allò, atenció, Jove, Reus, estan allà, allà, eh? Serrallo ho té? Reus ho té, Jove ho té. Va, som-hi. Doncs... La Gina diu que és... Bé, l'Aina, perdoneu. El 4 de 8. El 4 de 8. Reus diu que és... El 3. El 3 de 8. I Serrallo diu que és... El 4 de 8. El 4 de 8. Sumen dues colles. El 4 de 8 és el millor castell de la trajectòria dels castellers de la Sagrada Família. Pregunta molt divertida que a mi sempre m'ha causat molta curiositat dels castellers de la Sagrada Família. Sabeu com es diu la diada del seu local? Temps. Com es diu la diada del local dels castellers de la Sagrada Família? He fet així una pista, sense voler. Una mica per ajudar també les colles participants. Primer programa de l'altre concurs. Les hem d'ajudar una mica, les hem d'ajudar. Com es diu la diada del local dels castellers de la Sagrada Família? Té un nom singular. Singular. Deixem-ho així. Singular. Queden 4 segons, 3, 2, 1... Hi ha empat, eh? El liderat i empat, eh? Jo ho deixo aquí, eh? I queda després una pregunta. Jo deixaria el Prelu rient, eh? La diada de Gaudí. M'encanta. Reus diu? Ni idea. I Serrallo? Anava a posar la diada local de Safa, però... Ens hem apropat.
Safa, no? Safa. Diada del safareig. La diada del safareig dels castellers de la Safa. No he tingut temps. No, 30 segons és molt just per posar safareig. Gaudí. Amics dels, i amigues dels castellers de la Sagrada Família, ja teniu una idea per fer nova diada. 1.400, 1.400, 1.000. El guanyador passa directament a semifinals i també passaran els dos millors dels quatre programes previs. En aquesta pregunta es decideix qui guanya, si Reus o Jove de Tarragona. Diu així: a la ciutat de Barcelona hi ha 8 colles. 8. Quin ordre de fundació ocupen els castellers de la Sagrada Família? Ordre de fundació? N'hi ha 8. Ordre de fundació. Quin número d'ordre és? Temps. Castellers de la Sagrada Família. Quin és? O sigui, a veure, jo què sé. Allà hi ha, a Barcelona, què hi ha? Jove de Barcelona. Quines colles més hi ha, eh, no? N'hi ha 8. Ah, l'Eixample, també. També, colla castellera de l'esquerra de l'Eixample. Heu de posar l'ordre. Quin... De l'1 al 8 està en una posició numèrica. Quina va ser de fundació? Seguint l'ordre de fundació. 3, 2, 1... Serrallo també juga molt, eh? Perquè si és un dels millors segons, també passa a semifinals. La Jove diu que és... Els quarts. Els quarts. Reus diu que és... La cinquena. I Serrallo diu que és... Sisè. Doncs els 200 punts són per xiquets del Serrallo, perquè és la sisena. Barcelona, Sants, Gràcia... Ens desmunten el xiringuito. Barcelona, Sants, Gràcia, Poble Sec, Sarrià, Sagrada Família, Jove de Barcelona i Esquerra, colla castellera de l'esquerra de l'Eixample. Per tant, estem empatats i han fallat tant Jove com Reus, per tant, haurem d'anar dels empats. Ah, clar, ja, perdoneu, hi ha la pregunta de qualitat. Sort que tinc el director, sort que tinc el director. Sort que tinc el director, que és l'Àlex. Gràcies, Àlex. 1.400 Jove, 1.400 xiquets del Serrallo, dues preguntes encertades de qualitat, xiquets del de Reus, perdó. Per tant, guanya, xiquets de Reus. Us esperem a semifinals. Molt atentes, Aina i Gina, perquè podríeu ser un dels millors segons. Per tant, heu d'esperar aquests pròxims programes previs. El 200 punt en guany, no? Favorats, avui. Més del doble, quasi. Més del doble, no? Crec que sí. No, ara, en sèrio, jo crec que a la pròxima edició... Passem. Serrallo, moltes gràcies, Aleix i Pau, de veritat, gràcies. Us esperem a les semifinals, Martí, Joel, us esperem. Gina, Aina, estem pendents, sí? Sí, home, sí. Molt bé. Us esperem al segon programa d'aquesta temporada de l'altre concurs. Preguntes, respostes i, sobretot, passar-nos-ho bé parlant de castells. Que vagi molt bé. Fins al pròxim dia. Adéu.